En el passat episodi de Do It Yourself, número 6, vam veure com reparar un sostre caigut d'una cabana del Pirineu amb cabirons de fusta. Bé, en aquest nou episodi veurem com continua l'obra, amb taulons de fusta acabant-ho clavant les lloses tradicionals del Pallars Sobirà. Avui farem un sostre amb una taula basta que anirem clavant a sobre de les bigues. He comprat taula basta verda, que és més barata, i l'anem clavant amb els mateixos claus que hem tret de l'antiga fusta. Hem procedit a fer un tancament de el sostre amb les taules bastes i, bueno, tècniques variades, claus, tornillos, buscat el nivell aquí. I ja per estalviar feina després, és molt més fàcil fer el tancament ara del mur, és a dir, aixecar la paret fins a la mateixa fusta. Així després no ens quedarà el vent. Per tal manera, doncs, hem seleccionat unes pedres, una mica d'aigua, humitegem, posem una pedra, tenim una massa que hem fet amb fang i cal, i anem omplint. Bé, amics, avui ens dedicarem a ficar llosa pirinenca i com a novetat hem incorporat el Tíbec, que és una membrana que transpira, és a dir, que treu el vapor però no fa que entri l'aigua, és una mena de Gore-Tex que es fica a les teulades. Hem posat un llistonet en forma d'angle, de cunya, a la part de la paret. Això farà que l'aigua que regalimi se'n vagi com cap a la teulada i no pas cap a la paret, evitant goteres a la paret. I aquí estem amb l'inici del llosat. Hem començat ficant una línia, aquí ho veieu, de pedres planes. I a sobre li fiquem la del mig. El Marc està aquí acometent el moment crític, que està començant amb les primeres fileres de pissarra, la precisió de Z màxima. Bueno. Marc, vas ja per la quarta filera, no? Seguim aquí amb el llosat, buscant les lloses que tinguin totes la mateixa altura. Hi ha una tècnica de fer forats, que es pica amb aquest martell tan especial i es fa el foradet, després se li posa un clauet de 4 centímetres. Tingui. Moltes gràcies, el company ha vingut a ajudar-nos. Treball infantil, no? Bé, estem ja al segon dia de llosat, treballant sota condicions climàtiques una mica humides. I fixeu-vos el que hem avançat. Estem ja acabant l'última part i fixem-nos com s'estan col·locant les lloses. Esas finetes que hi ha per allí. A veure, ja està. Finets. Vale, perfecte.
Estem ja en el tancament final. Fixeu-vos l'equilibri que està fent el company. Esto es un 6B, tío. No sé, un cuarto más ya por lo menos se pone, ¿eh? Porque mira cómo estamos, ¿sabes? Segons en Jess, diu que no s'ha d'apretar molt el clau pel el tema de les dilatacions amb el gel, no? Pot ser que entri aigua, s'escorri a sota la teula i quan congeli es comencin a moure les teules. Que jo he après, però bueno, no tinc ni idea, o sigui, no sé si és realment el que me van dir, que ja sabeu que avui en dia és difícil de...